era el trial real. Tipus de terreno, tipus de paisatge... És un trial mític, té una història increïble i és un paraís. 3 dies de trial de veritat, non-stop, de l'estil que a mi m'agraden. Era una de les proves mítiques en aquella època. Era obligat de córrer a Santigosa. Era una prova de molt de prestigi. Santigosa sempre ha tingut la fama de la duresa, no? Del fang, sobretot, molt fang, i el recorregut. Vaig córrer el Dakar, no recordo, em sembla, tanta emoció com quan vaig córrer el primer any al Santigosa. Em semblava la cosa més heavy del món. We have around 50 or 60 riders now from UK coming to ride in Santigosa, so that shows you how popular this. Insubstituïbles, increïbles. La millor prova d'Espanya per allà. Santigosa no és un trial, és el trial.